11:22 minuts de la nit, continuem amb Clàudia Villodre, que estàs guapíssima, me costa dient tota la gent en els missatges. Gràcies pels whatsapps que m'esteu enviant, de tota la gent que esteu seguint el programa, la gent que esteu en el Facebook donant la vostra opinió i també en el Twitter, en el hashtag FallesLTV. Julián Caravantes, també, moltes gràcies, bona nit per continuar. 11:23 minuts, anem al Palau de la Música, sembla que ja podem tindre la entrevista en el president de Junta Central Fallera, en Pere Fuset. Anem endavant, Vero Marc. Xisbert, l'encarregada de ser la mantenidora esta nit de la Fallera Major de València. Estan així acompanyant-me. Pere, què tal, com estàs? Bueno, ara un poc nerviosos perquè ja ve la part més solemne, però molt emocionats, perquè la veritat és que és un acte molt emotiu en el qual li retrem homenatge no només a la Fallera Major i a la seva cor, sinó al conjunt de la Festa Fallera. Les falles en general, no? I bueno, a qui li toca sobretot retre homenatge és la mantenidora. Quina responsabilitat, Susana, com ho portes? Ho porte bé, però per una part tinc molta responsabilitat i per altra part tinc tanta emoció i tanta il·lusió que jo crec que una cosa compensarà una altra. Bueno, però tu t'has molt guanyat, perquè jo sé que tu eres fallera i aleshores això se porta en la sang, no? Sí, fallera de tota la vida. I això imagina que t'ha facilitat molt a l'hora d'escriure el teu discurs. Sens dubte. Passió d'escriure i passió de les falles, o sigui que no sé si mos pots adelantar alguna coseta de les que li vas a dir. Jo crec que millor esperem al moment. Vale, pues esperem. Pere, què tal? Com s'ha preparat l'exaltació d'enguany? Bé, la veritat és que molt bé, molt sorprès, per aquest recorregut pels patrimonis internacionals que han fet. Un espectacle que ha triat la pròpia delegació de festejos, ja ve sent habitual que la delegació de festejos puga triar un poc els espectacles. I sabia poca cosa i la veritat és que m'ha sorprès molt gratament. I ara ve el moment ja més solemne, no? Tindrem alguna sorpresa a la nit, ja ho puc dir, sí, ara m'atendré alguna sorpresa que molt poca gent sap. Estarem pendents? Molt poca gent sap, per tant... Durant l'acte protocolari? Durant l'acte, jo demané que la gent s'espere fins a l'últim minut perquè anem a veure alguna cosa. Molt bé, doncs estarem ben pendents. Xics, gràcies, Susana, molta sort, que te vagi fenomenal, segur, i a seguir disfrutant. Moltes gràcies, xics, gràcies. Continuem, Jaume, així en el Palau de la Música de València. Continuem, d'ací no res, a dins ja del Palau de la Música sonaven els avisos per anunciar que es començarà la part protocolària i s'aparten que seran rebudes les components de la Cort d'Honor i la Fallera Major de València, Raquel Alario. Després temps per a l'ofrena floral, posteriorment el discurs de la mantenidora i l'himne. I me diuen que tenim a la nostra companya Vero Marc en el president de la gestora de la ciutat de València del Partit Popular, Lluís Santamaria. Bona nit, endavant, Vero. Seguim parlant amb més persones que esta nit no s'han volgut perdre l'acte de l'exaltació de la Fallera Major de València, de Raquel Alario, gent de la festa, gent de la cultura, però també, òbviament, gent de les institucions públiques. Ara mateixa ens acompanya Lluís Santamaria, ell és diputat pel Partit Popular en les Corts Valencianes. Lluís, molt bona nit. Molt bona nit. Què tal, com estàs gaudint d'este acte? La veritat és que disfrutant de muntó, perquè jo també soc faller de la Falla de Serrans i la veritat és que, bueno, és el primer any que anem a ser Festa Patrimoni de la Humanitat i estem disfrutant amb un to. Van a ser unes falles molt especials. Se pot combinar bé política i falles en la Setmana Fallera o com ho dugueu? Bueno, jo en la Setmana Fallera intento eixir el menys possible de la meva falla. La veritat és que a les mascletades sí, però acabant sempre el màxim de temps en la falla, en els amics allí i disfrutant de la millor festa del món. Com a faller, òbviament, sabràs que la nit d'avui és ja la llum verda total a les falles i que ara mateix allà, a cada cap de setmana, tenim coses, no? I tenim actes i tenim... Sí, la veritat és que València ja quasi... El que passa és que està plovent, no? Però ja fa oloreta a falles, ja tenim ganes de que vinga la crida i de que es comenci la millor festa, com dic. És que no són fallers, diuen, és que estàs en marxa tot l'any, i és que és així. I el que té que ser, no? Avui acompanyant a Raquel, que jo crec que va ser una grandíssima fallera, a la seu acord, i acompanyant a tot el món faller. Molt de mèrit el que fan els fallers, molt de mèrit. I com sempre, des de tots els grups treballant per a seguir engrandint la festa més encara. Sí, sobretot deixant que les falles siguin el que tenen que ser, que és el que vulguin els fallers, i treballant a disposició del món de les falles. Pues Lluís Santamaria, moltíssimes gràcies i a gaudir de la festa, com sempre. A vosaltres, moltes gràcies. Adéu, Lluís, adéu. Ahí teníem Lluís Santamaria, que sembla com el pare de la Fallera Major, que ha sabut coincidir en la corbata, portava el mateix color Lluís Santamaria que el pare de Raquel Alario, que Raquel Alario, que ha sigut un poquet també una pista per a nosaltres quan hem començat la nit al voler eixir el pare en aquesta corbata. No, avui se veu que és el color corporatiu, perquè va tot el món, porta aquest color. Sí, ho estàvem comentant abans, que és veritat. Tejero, Imma, Pere, la Faixa, qui més ha eixit? Paco Sivera,
Tot el món. El que tenia una gràcia única per a conjuntar-se en falleres majors era Paco Lledó, sí, que sempre combinava estratges, sí, en vosaltres. Ja li preguntaré jo algun dia si això ho sabia ell o no ho sabia, o si no ho sabia. Jo quan el veig jo li preguntaré. En qualsevol cas, un bes molt fort per a ells, per a Marifina i per a Mati, ta mare, que està viatjant, sí, ara, no? Sí, sí, mi madre está en el avión de camino ya a València. Bueno, pues seguramente arriba a vore el final d'esta exaltació fantàstica, sí, que haurem de vore com s'està vivint ja l'ambient al Palau de la Música. Ahí tenim ja de nou la gent regressant a les seues cadires. Són les 11:27 minuts de la nit. Ahí en tenim Alexis Marí, el síndic portaveu de Ciudadanos a les Corts Valencianes, vam també de compromís al diputat Fran Ferri, com diem, Carolina Ponset, falleres majors, que jo sempre ho dic, i ahir vam l'acord d'honor que regressa, sí, al seu puesto, jo sempre ho dic, Julián, que esta festa és tan ràpida i tan boja que ara estan elles preparades per a viure el gran seu moment en la història, però les que estan de públic, algunes d'elles l'any que ve, sí, estaran apujant aquestes mateixes escales que apuja ara la meva amiga Mercè de la Guia, que ja veig un vers fortíssim, també en tonalitat de roxos. Sí, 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 sí. Julián Carabantés. Te volia dir, no contestar, perquè això ho tens que preguntar tu a Paco, sí, però ell té un truco molt especial, perquè en casa té un sastre meravellós, Antonio, el sogre, dels millors sastres que n'hi havia, és dels que me feia els xalecos a mi. Ah, pues el home tindria paciència el i bones mans, eh? Sí, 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 sí. Perquè pa fer-te a ti un xopetí... Sí, sí, sí. Tenia, sí, que tirar hores. Sí, què, sí, m'aguantarà mi Carabantes? Tu saps el que m'aguanta mi Carabantes, Claudia? No sé quants anys nos conocemos ja. Uf! Però bueno, mensajes falles LTV, importantísimo, falles LTV. Y antes de que vayamos con la parte protocolaria del acto, quiero, por favor, si podemos, Marta, salir un momento a plató. Porque quiero decir tres cosas mientras preparan a las chicas de la corte para desfilar en su momento más histórico, ese que estamos viendo aquí en el video wall. Viendo además ellas las fotos de las infantiles que están ahí colocadas, quiero decir tres cosas importantes. La primera, gracias a esta casa por su apuesta firme por la fiesta de las fallas, por estar empeñada en ser la televisión de las fallas y hacer que haya hoy un equipo humano y técnico como el que hay para poder contaros todo lo que estamos viviendo en directo esta noche. Apasionante noche para los que esto de las fallas nos mueve algo por dentro. Gracias a Levante Televisión y gracias a mis compañeros técnicos que estáis haciendo un trabajo profesional absoluto para conseguir que vivamos esta magia a través de la televisión. La segunda que quiero decir, que yo nunca lo digo, y Julián, que viene mucho al programa, lo sabe, gracias a todos y cada uno de los comerciales y de las marcas publicitarias que dan el respaldo a Totes Festa y a esta casa, porque gracias a vosotros podemos convertir noches de magia en noches de televisión. Y la tercera cosa que quiero deciros, después de leer los WhatsApps, los Twitters, los Facebooks y todo, gracias a vosotros por estar ahí, porque vosotros sí que sois la excusa perfecta para que sigamos levantando el telón. Y en esta casa lo hacemos desde el año 2008, que se dice pronto. Gracias, de verdad, sois la mejor excusa para que tengamos estas ganas cada año de vivir las fallas a vuestro lado. Y ya que estoy contento y feliz de tener la audiencia que tenemos, que estamos disparados esta noche con vosotros y que os invito ya el miércoles a las 9:30 y mañana a las 5:15, os voy a decir que desde el miércoles 1 de marzo van a pasar muchas cosas que no sabéis. Y ahí lo dejo. ¿Cómo se te queda el cuerpo, Claudia? Pues con ganas de que sea el 1 de marzo ya. Vale, yo te voy a pedir un favor, que como tenemos a Dani, a Daniela, a tu hermana este año de Fallera Mayor Infantil de San Valero, ¿sí?, me gustaría mucho que a partir del 1 de marzo esté aquí un día. Tú te encargas de que pues Dani venga aquí. Pues el 1 de marzo es su cumpleaños. El 1 de marzo es su cumpleaños. Sí. Tú te encargas, ya verás tú qué manera de liarla en directo. Tú te encargas de que Dani esté aquí para celebrar el cumpleaños con toda la gente de Levante Televisión. Perfecto. Y conmigo lo intentamos, ¿sí? Sí, en serio, le va a encantar. Claro. No voy a contar nada más, Carabantes. Claro. Y a 1 de marzo, cumpleaños de Daniela y de Sofía. También. Así es. Cierto, verdad. Es. Cierto. Se llevaron es una tarta al balcón a la primera mascleta. Cierto es. Vamos al Palau, anem a veure com s'està vivint, ara per ara vem ahir, a la primera
de les candidates que apujarà i es preparen ja els músics, ells són els que donen pas a esta màgica nit. Màgica nit en què sona una veu espectacular. Anem al Palau. Palabra Divina, la banda municipal de Valencia, lo hemos dicho antes. Y escuchen esta voz. Ciutadans i ciutadanes, poble de València, ens convoques i esta nit nostre desig i deure de celebrar la solemne exaltació de la Fallera Major de València. Benvinguts sigau i que la vostra presència siga preguat testimoni en la investidura de la màxima dignitat a qui per mèrits pertoca. Molt pronte gaudirem de la seua presència, voltada per la seua cort d'honor, i culminarà l'admiració d'un poble cap a la seua regina per les virtuts excel·lents que l'adornen. En conseqüència, es fa manament de que amb el màxim rang i solemnitat es faça pública exaltació de la seua reial persona, fent tangible la transmissió del respecte i reconeixement de tots aquells que han vingut a escollir-la d'entre totes les digníssimes candidates que les comissions presentaren com falleres de la ciutat de València. Volem fer saber a tots
que fent ús de la nostra tradició i els nostres costums, els jurats nomenats a l'efecte han tingut a bé designar la cort d'honor de la Fallera Major de València en les següents senyoretes. Senyoreta Beatriz Aspas i García. La primera en subir al escenario viene desde nuestra agrupación, mi querida Claudia Villodre. Se llama Beatriz Aspas García. ¿Sabes de qué falla es? Sí, de Cuba, Puerto Rico. Muy bien, de la falla de la Llum, que se dio. Sí. ¿Cuántos años tiene? Tiene 23 años. Muy bien. ¿Y qué estudia? Arquitectura. Con esta gente tan preparada no se puede caravantes, aunque lo intentemos. Guapísima. Yo tengo que deciros que a Beatriz Aspas yo la he conocido, obviamente, porque el año pasado ella fue la fallera mayor de Cuba, Puerto Rico, falla a la que desde aquí quiero dar un beso fortísimo, y que tienen este año también una fallera fantástica, Marta Taurá. De verdad, Beatriz Aspas es un encanto. Yo no sé qué comen en esta comisión, no lo sé, pero son todos geniales, empezando por los cuatro presidentes que tiene este año la falla. Desde aquí un beso fortísimo, mientras se le impone la banda a Beatriz Aspas García, de la Comisión Cuba, Puerto Rico, Sueca y Filipinas. Raquel Montero y Marqués. A Bores y en el Marítim están tan posats com en Russafa. Caravantes. Raquel Montero Marqués, de la falla Rosari Plaza Calabuch, la única que tiene doblete este año. Sí que es vital, enhorabona a la comisión. Decirlo, enhorabona. Del sector Canyamelar, Grau y Nazaret, té 28 anys i és licenciada en Economia. Pues, y molta amiga de dos chiques, de Débora y de Ana, de la falla Barribeteros. Son con hermanes. Pues muy es bonita, así, la enhorabona a la falla Rosario Plaza Calabuch, a Raquel Montero Marqués, a la segua familia y a la Chen, que en estos momentos se estará emocionando al ver estas imágenes per Levante Televisión. Paula Ortiz y Rubio. Y se me anem a las eulas de Deal Mercat. Paula Ortiz Rubio, de la plaza del doctor Collado. Yo pensé que ni han molt poques coses que es puguen dir de esta comisión, del centre de la ciutat, del cor de la festa fallera, arriba esta jove de 22 anyets que estudia dret. Caravantes. I que fue de la corte infantil. Exacte. A més, una altra data important, que va ser cor d'honor infantil i que, com dia jo, en aquests passos donem un pas més cap a la història. Sí, perquè n'hi ha moltes que quan ixen de cor d'honor és quan estan ja per a ser el que siga. Espectacular. Ja, quan tinguem en el programa Carles Ibáñez, que una cor molt guapa, eh? Molt, molt guapes, hem de dir-ho. I de seguida veurem com apuja Rebeca Gómez Pastor, que és de Pla del Reial Benimaclet. Anem a sentir
en la veu de Rafa Martí, de la veu del Palau que digo yo, com sona el seu nom. Señorita María Pérez y Leal. Y que me perdone, María, porque decidí yo que andaba a ir a la Rebeca, no sé por qué. Rebeca es de las últimas. Pero eso di, porque me ha confuso, estaba empeñando que iniciara la Rebeca. No, no, tenemos a la guapísima María Pérez Leal. Que si abans parlaven de Doctor Collado com una falla tradicional de València, què dir de Bolseria Trosalt, del sector del Pilar Sant Francesc. Ahí la tenen vostès, María Pérez Leal, des de ser una besada molt forta a la comissió, amigues i amics. Ui, mos va molt bé, de lo que és fisioterapeuta. Ah, és fisioterapeuta. Ai, pues 23 sí que vindrà, anys. El 20 de març mos vindrà millor, el que passa és que potser tindrà tota la cor i a la fallera major per encarregar-se. Sí, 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 23 sí. Anyets, eh? Ahí tenim, guapíssima María Pérez Leal. Com diem, de la comissió de la falla Bolseria Trosalt del Pilar Sant Francesc, en la banda ja imposada i exaltada com a cor d'honor de la Fallera Major de València de 2017. En aquests moments en tenim ja quatre components de l'acord, les dues primeres parelles a l'escenari. I ara, home, que s'emociona, se posa dempeus i tot Julián Caravantes. Està aplaudint ja, per lo que siga. Per què aplaudisses tu, Julián? Per la família que va plorar molt ara. Anem a escoltar. Senyoreta Patricia Navarro i Pla. Patricia Navarro Pla és de la Comissió General Ascensió Marquès de Solferit, una comissió per a tu molt especial, ja que l'any passat Sofia Soler, fallera major infantil de València, era d'esta comissió. Sembla que l'enhorabona s'ha clavat al sector de quart de Poblet Xirivella. Sí, quan la vas conèixer, que anàvem al casal de Sofia, me paregué una xica encantadora i enhorabona, i té 23 anys i és estudiant de dret. Una altra que tenim estudiant de dret, guapíssima, hem de dir-ho, i representant de la Comissió General Ascensió Marquès de Solferit, enviem una salutació molt forta des d'ací a la comissió. I jo aprofite per contar-lo, perquè l'any passat ho vaig contar per la tele i després me trobi en les escales del Palau en el meu benvolgut Rafa Martí, que jo vaig casar a Rafa Martí. I Monforte, que és dir molt en la festa fallera. Jo vaig casar a Rafa Martí i l'any passat que ho comentàrem en la retransmissió es veu que la seva dona estava veient-lo per televisió i després li va dir a d'ell. Ho dic perquè Rafa, que ha tingut temps de posar un me gusta en una foto que he posat jo en el Facebook, si algú està sentint el programa, que diga el bronxut continua contando la misma història d'Abuelo Cebolleta. A veure si se ven prompte, tenim altres anècdotes i ja no ara li enviaré un WhatsApp perquè la setmana passada el vas tindre molt liat per fer-me un favor en l'homenatge d'Alicia, que estigui de meravella, com sempre ho fa tot. Ahí, Patricia Navarro Pla, de la Comissió de la Falla General Ascensió Marquès de Solferit. Senyoreta Carme Llopis i Borrego. Carmen Llopis Borrego, de la Comissió de la Falla Najordana, del sector del Carme. Té 20 anyets, estudia química i tinc la sensació de que estos passos els havia somiat alguna vegada en la vida. Sí. Julián Caravantes. Que bonica. Jo és que, és espectacular. Que la vull tant, és que la vull tant, és la vull tant, la vull tant. L'any de la seva germana, ella és la que portava la banda, el ram de flors i tot, i mira, fent els mateixos passos que va fer sa germana, siguent ella cor d'honor. Moltes vegades la gent que veu els programes de la tele es diu és que quan conegueu a un o quan teniu amistat en un se nota molt. A veure, jo vull que entengueu que és molt difícil per a nosaltres conèixer a 380 falleres cada any. Sí que n'hi ha casos de gent a la que coneguem molt, i és el cas, per exemple, de Carmen Llopis Borrego, a la que coneguem en el seu moment per Núria Llopis Borrego, fallera major infantil de València, de 2006. Jo a la família de Carme l'estime com si fos família meua. És a dir, per a mi és molt emocionant i molt emotiu veure a Carme en aquesta emoció. Però és que a més els que coneguem a la família sabem en quina intensitat
esta nit s'està vivint des del Carme, des del Palau i des d'aquest escenari, este moment. Així que, els meus estimats amics de Nacho Ordana i la família Llopis Borrego, que vos estime moltíssim, una besadeta molt forta. Senyoreta Teresa Mocholí i Pérez. Somriure d'orella a orella, tranquil·litat absoluta i en una sobrietat molt, molt elegant. Teresa Mocholí Pérez. Clàudia, de quina falla és? De la falla Salamanca Conde Altea. Se sap totes. Quin sector és? Pla del Remei, Gran Via. Val, això era més fàcil, eh? Què mos pots dir de Teresa? Pues que tiene 20 años y que estudia matemáticas. Perfecte, pues ahí tenim una comptable, pa estes falles fantàstiques. Ara estava veient Alberto García Iranzo, el nostre amic, que està, bueno, estarà, vamos. De la comissió de Salamanca Conde Altea. Va ser el seu president. Hem de dir que una forta presència en guany de les falles de la Gran Via. Sí, i són parella, les dos. Exacte. Sí, ara nomenaran a l'altra, que és la sonrisa de la cort. Marta Martínez. Marta. De moment, veiem en escena a Teresa Mocholí, de la falla Salamanca Conde Altea, de Pla del Remei, amb 20 anyets, complint un somni, en un somriure emotiva i molt, molt guapa. Ahí la tenim. I com és este moment, Clàudia? El moment en què es pot... Pues como he dicho antes, es súper emocionante porque ponerte ahí a los pies del escenario y ver a todas esas falleras mayores, infantiles y presidentes aplaudiéndote, es único. Marta Martínez y Gómez. Marta Martínez Gómez. Va por ti, Rafa Ferrando. Besos a Rafa Ferrando y a toda la comisión. A toda la comisión. Isabel la Católica. Isabel la Católica, Cirilo Amorós, falla por excelencia de cortesanas y falleras mayores de Valencia, sector Pla del Remei, Gran Vía, edad 23 años, dependiente y graduada en turismo. Y hay que decirlo que no pierde la sonrisa nunca, aunque ahora la vemos llorando. Marta es simpatiquísima, se lo dije yo, porque es que es una barbaridad de chiquilla. Señorita Clara Romero y Bernón. Clara Romero y Bernón, de una comisión que estás comenzando ahora, Falla Plaza del Pilar. Madre de Dios, cosas que podrían contar. Ella té 22 años y también estudia Dret. I vaya molt bé, perquè en les presentacions del Pilar, jo quan ha col·laborat amb ells en les coreografies, era una de les principals ballarines d'allí. És un amor de xiqueta, els pares són la bomba, es buig molt, i sobretot aquesta comissió. Jo sempre ho dic, el Pilar és la meva segon casa, la meva segon falla, gràcies al gran Emilio Polo, que avui estaria emocionant. Primer any que no tenim així a Emilio Polo. Una forta besada fina als fills, a la comissió del Pilar. Sí, del Pilar. I a tanta gent que estimàvem el gran company Emilio Polo. Vaja, que si ha sigut un any de pedra, moltíssima gent que estimàvem en el món de la festa fallera. Sí, la veritat és que sí. Ja està bé. S'anem a quedar en el somriure, que és l'important. I en aquesta imatge fantàstica de Clara Romero, l'any passat fallera major de la plaça del Pilar, i enguany ja, component de l'acord d'honor de la Fallera Major de València de 2017, que es diu prompte, però emociona d'esta manera.
Plata, Rebeca, Gómez y Pastor. Rebeca Gómez Pastor, de la Comisión de la Falla Poetes Anónims Reial de Gandía. Yo sé que le encantaría estar así para decirlo al meu estimat Diego Palacios, porque es como la seua cocina, la seua neboda. La niña de sus ojos, que decía la película. Yo la vas a conocer, como siempre, a totele, a moltes, a Laura Caballero, a Rebeca, a moltes les ha conegut en el hotel de Anilla de Alacant, donde estén siempre Diego, Rosa y yo, en Fogueres. Y estaba la segunda comisión y estaba allí Rebeca, estaba exposición y estaba la falla de Rebeca. Vas con esa Rebeca, es guapísima, simpatiquísima y una mare que no li canmes. La mare es la bomba, que la voy con un montón. Fa un any la tinguérem así al Totes Festa y en 18 anys es van quedar molt sorpresos, la veritat, de ella. Y ahí está, este año. Y para mí me va a volver lo que estudia. Ya verás. Farmacia, nutrición y dietética. Sí, sí, sí. La mitad es que sí. Sí. ¡Ay, señor! Rebeca Gómez Pastor, de la Comisión Poetas Anónims Reial de Gandía. La enhorabuena a la comisión, a la familia, a los amigos y especialmente a la gente que la estima, entre otros, el meu estimat Diego Palacios. Sara, Montsalvatge y Pérez. Y así a la que le agradaría estar es a la megua Cristina Esteve, que no está en Wii. Pero demà tindrem a Diego Palacios y a Cristina Esteve, entre otras muchas sorpresas, a partir de les 5 y quart de la vesprada a Levante Televisió. Es de la Comisión de la Falla, Llorers, Arquitecte Luchini. Sector, Claudia. Seidia. Se le sabe, ¿eh? Fan un examen y se va de prenento. Contanos alguna coseta de Sara. Pues tiene 22 años y estudia pedagogía y trabaja de monitora. Sara Montsalvatge, ahí la tenemos, es guapísima, hem de dir-ho, muy guapa, ¿eh? Sí. Muy, muy guapa. Y a mes de guapes, son joves, muy joves, en guay, ¿verdad, Julián? Sí. Yo creo que la mes joveneta es Rebeca, la que hiciste antes. Sí, ¿no? De Neuay. Sí. Sí, pero di porque Sara te 22, queda ahora para presentar Carmen Engo, que ne te 20. La mes mayor, si no me engaña la memoria, creo que es Raquel Montero. La de Cañame Larga, una serie de la Comisión de Rosarín. Es la edad. Es de la edad de les seues amigues, les que anomena yo, que per set, hui, es el cumpleaños de una de ellas, de Débora. Un beset a Débora. Y tienen esa edad, pero eso. Sara, lo que es muy dolça, Sara. Señorita Carmen Engo y Marín. Y será la número 12, Carmen Engo Marín, del sector del Girós, de la Comisión de la Falla. Julián. Rubén Darío Fray Luis Colomer, Falla de Teatre, per excelencia, sector al Girós, edad 20 años, estudia traducción y mediación interlingüística. No lingüística, sino interlingüística. Es una pasada de chiqueta, es encantador. Yo la conozco porque el vínculo que tiene allí en aquella falla Perlola, Soler y la familia Usina es molt. Y entonces, Carmen es espectacular. Tiene un carácter, es molt dolça, molt bonica, molt fallera, pero molt, tú no lo sabes. Y siempre que pot, cuando acaba un acte, se desvestí y se va corregente al casal, a estar en la reunión, lo que sea. Sí. Porque se tira a faltar, ¿no? Durante el año. Sí, sí. Durante el año no vas casi al casal y los ratos que puedes, pues intentas ir para estar con la falla. Bueno, pues de tanto en tanto se escapen, que es el que pertoca. Sí. Y ho fan estos 12 componentes de la Cor d'Honor, ya les tenim. Ahora queda per davant ese moment màgic en el que sona un nom y dos cognoms y estos ulls emocionats en un somriure que no ha perdut en toda la nit. S'enlairen pel corredor del Palau de la Música fins que apleguen a la cadira d'or. Serà després d'aplaudir a la número 12 en esta Cor d'Honor, a la xiqueta, senyoreta, perdó, Carmen Engo Marí.
de la Comissió de la Falla Rubén Darío, Fray Luis Colomer. I ara sí que sí, escoltem la veu del Palau. Valencians i valencianes, de naixement o dret, estants cohabitants de la ciutat de València. És hora que els fallers us presentem a nostra regina per a rendir-la els honors que la seua distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de nostra més alta representació, retem homenatge d'amor i pleitesia a la fallera major de València per a les falles de l'any 2017, la senyoreta Raquel Alario i Bernabé. Una altra fulla per a la història. Raquel Alario Bernabé, qui canvia el somriure per aquests llavis que s'apreten, per aquests ulls que s'emocionen i per un plor que li acompanyarà de seguida fins a l'escenari. Ha arribat el seu moment. Raquel Alario Bernabé, de la Comissió de la Falla Ferran el Catòlic Àngel Guimerà, del sector de la Roqueta Arrancapins. Estudia màster en enginyeria industrial, té 23 anyets, vestís de roig toscana i és la fallera major de València de 2017. Sé, perquè m'ho han contat moltes que han sigut falleres majors, com la meva estimada Clàudia Villodre, que ixe xir que pegueu a l'escenari, sí, intenteu gravar-lo. Sí. Segon per segon i cara per cara. Sí, sí, la jo tinc amigues, sí, falleres majors de València que m'han dit que són capaces de dir on estava assegut cadascú en aquest moment. O sigui, que és com si gravareu la pel·lícula. Claro. Que d'acord amb les normes establides hem vingut a escollir a nostra fallera major. Per tant, us preguem que en nom de la ciutat, en vos representada, procediu a fer pública i solemne imposició dels atributs que acrediten a la senyoreta Raquel Alario i Bernabé com a fallera major de València de l'any 2017. Thank you.
Esa banda le otorga a Raquel Alario el título de fallera mayor de la ciudad de Valencia. Se asegura después en la cadira d'or, cadira que només ocupen dos institucions a la ciutat de València, la Fallera Major de València i la Regina dels Jocs Florals. Divendres passat es va usar al Teatre Principal en l'exaltació de la Regina dels Jocs Florals, de la 133 Regina dels Jocs Florals, i esta nit en l'exaltació de la Fallera Major de València, espectacular, i sense que el sentireu a casa, quan anava per l'escenari, quan anava cap a l'escenari, quan anava pel corredor, Clàudia i jo estàvem dient, ahí està la Fallera Major i l'acord d'honor de l'any que ve també. I Julián Caravantes estava dient, elegante, és que eres elegante, és molt elegant. És molt, a mi dona mateix el que opina la gent, tal, a mi m'encanta, elegantíssima, molt simpàtica, i eixos ulls, com dius tu, ho dient tot. Raquel Alario Bernabé, Fallera Major de València de 2017. Papel importante, ¿eh? Que saca el ramo de flores y saca el cojín para que la fallera mayor esté cómoda. ¿A quién te pusiste tú? A mi primo pequeño. Digo, ¿a quién se puso ella? Sí, que cuando se iba a agachar para hacer la reverencia parece que diera una voltereta, porque se agachaba muchísimo. Ahí tenim la fallera mayor de València. Esta nit màgica que compartim ens atorga llicència per a somiar i trobar sensacions que tan sols ens estan permeses en ocasions excepcionals. Ens atorga la llicència de sentir els perfums i els colors de les flors i fruits de nostra terra que ara us arribaran i que vos transmetran les mostres d'amor d'aquell que vos les envien. Accepteu-les perquè representen el goig de tots els estaments i els millors desitjos de tots els valencians i valencianes. Molt honorable senyor president de la Generalitat Valenciana. Y les vamos a animar a ustedes la entrada de canastillas, ara. Porque si no, esto no sería Tota es Festa, no. Ni Levante Televisión. Porque puede tenemos cosas que contar. Anécdota. Anécdota, pero como Caravantes quiere contar anécdota, antes me vas a dejar que mande yo un beso, vale, muy fuerte. Muy bien, muy bien. A una amiga, yo digo que yo esta fiesta si le debo algo es la cantidad de gente guapa por dentro y por fuera que yo he conocido. La cantidad de gente a la que quiero muchísimo, que conozco gracias a la fiesta de las Fallas. Y la amiga que me ha mandado un mensaje. Nos vemos menos de lo que nos gustaría vernos,
porque ella tiene dos retoños fantásticos y un marido que le ocupa mucho tiempo, como es lógico, pero que el otro día coincidimos en una fiesta y yo le dije, ¿cuándo vas a venir a verme al Totes Festa? Y me dijo, cuando tú quieras, yo voy. Y hoy me ha escrito porque nos está viendo. Es la... Hablabas tú de elegancia, yo lo dije siempre que era una de las muchas virtudes que le adornaban. Mi querida Marta Reglero, fallera mayor de Valencia de 2007, que estás viendo el programa especial de Levante Televisión. Gracias por estar al otro lado de la tele. Mando el beso que me has pedido que mande a las chicas de tu corte, a tu fallera mayor infantil, y te espero muy pronto en esta que es tu casa. Beso fortísimo, Marta Reglero. Guapísima. Guapísima por dentro y por fuera. Sí, muy buena gente. Es de escándalo, Marta Reglero. Muy buena gente. Cuéntame, Lina. Pues nada, primero de nada, que has hablado de besos. Besos. Nos manda un beso grandísimo la familia de nuestro querido Emilio Polo. Que pues, muchas gracias. Beso por fortísimo. Acordarnos de él. Que se os quiere mucho. Pues nada, anécdota. Creo que la otra vez que ocurrió, si no me equivoco, y ahora tú me corregirás, si no, fue el año de Victoria Cercós. Victoria Cercós, fallera mayor infantil de Valencia, en que coincidía el color del traje con la moqueta. Con la moqueta del palao. Sí. Y eso es un detalle, a ver, tampoco tienes que estar en todo, pero que alguien se podía preocupar, un poquitín, digo yo. Creo que es el otro año, ¿no? No, ¿me corriges? O que yo iba creo, de mostaza, creo, color mostaza. Creo que fue el año 2008 la infantil Victoria Cercós, creo. Sí. Que iba de color mostaza y pusieron la moqueta del mismo color. Sí. Esto lo comenta Julián porque la moqueta es del mismo color que el traje o aproximado del mismo traje, o el color del traje que lleva nuestra fallera mayor. A ver, no luce como luce ella porque lleva espectacular y radiante, pero son detallitos que pues no pasa nada por preguntar, oye, ¿qué colores, en qué gama no podemos poner la moqueta? Y ya está. A que vean ustedes que Caravantes está en todo. ¿Tú te habías fijado, mi querida Claudia, en la moqueta? Pues mira, yo la verdad es que a mí la moqueta realmente me gusta rojo. Claro. Y no la cambiaría. Más que nada porque rojo es un color muy de fallera mayor. Muy solemne. Sí. Rojo Rita. Sí, exacto. Entonces, pues en el palau la verdad es que no sé, no lo cambiaría porque también los sillones y todo está en rojo. Y a mí me gusta, la verdad. Pues nada. Como dicen, para gustos los colores. Sí, pero sí, a Caravantes sí. La llamó la atención. Sí, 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 ¿no? Y nos llamó la atención aquel año. Nos llamó la atención en aquel año. Y cómo molan los centros de flores. Estos son los que ponen coles pintadas. ¿Las que ponen qué? Son coles pintadas. ¿Son coles pintadas? Sí. Ostras, sí. Es tipo una col, sí. Eso es una col pintada. Estamos haciendo sí. Una listería y todo. Creo que sí. Espera, que Claudia me dice que sí. Tú esto lo tienes controlado. Te lleva un ramo de flores con coles pintadas, creo. Sí, sí que son porque a mí me acuerdo ese año que tuvimos que alquilar una furgoneta enorme para meter todos los ramos y sí que había coles pintadas y encima si las tocabas como que destintaban un poco y la purpurina porque también llevaba purpurina. Oye, ¿te has dado cuenta de una curiosidad? Me acabo de fijar yo, no sé si te has fijado, que hay presidentes, a este año han sentado a presidentes sí. En el patio de butacas. Sí, sí, sí. Ole, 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 por fin. Esto lo sabía que iba a pasar por el reparto más que nada de las entradas. Se sabía que hay, no sé si es en torno a 160 presidentes que compartían. Sí, porque he visto mi sector. Mi sector están sentados bajo y ole, ya era hora. Ya era hora porque realmente los presidentes no tienen por qué estar de espaldas a la fallera mayor. Señor General Cap, pues ahí están, los que han cabido. Porque tienen que estar los que tienen que estar. Y perfecto. Y continúan llegando las canastillas de flores, como decíamos, es la manera que tienen las instituciones de rendir su pleitesía a la fallera mayor de la ciudad de Valencia. En estos momentos es el excelentísimo señor general de la sexta zona de la Guardia Civil el que ha enviado esta canastilla en un orden protocolario, además que se sigue para entregarlas. Serán en total 21, siendo la última la que entrega el Ayuntamiento de la ciudad de Valencia. Sabes que siempre son los que más aplaudido siempre la Guardia Civil, el Ejército, son siempre los más... Porque es una manera de devolverles todo lo que hacen por nosotros. Especialmente con los niños, igual que sí. El Valencia y el y Levante. Y el Levante, sí, sí. Son sí, el pique del Valencia y el Levante. Sí que es verdad. Oye, Claudia, una cosa que queremos saber todos. ¿Qué hacéis luego
la fallera mayor con 21 canastillas. Lo primero, espero que no seáis alérgicas a las flores. Y lo segundo, ¿qué hacéis con esas canastillas? Pues mira, como he comentado antes, tenemos que alquilar una furgoneta. Bueno, o yo al menos hice así, mis padres alquilaron una furgoneta. Sí. Enorme para meter todas esas canastillas de flores. Y yo, por ejemplo, mira, di una al cole, otra a la, o sea, le di una canastilla a todas las niñas de mi corte, otra a mi cole, otra creo que se la dimos a hospitales. Y a familiares, y pues no sé, en verdad las vas repartiendo. Yo creo que me quedé con una o con dos. Mira, esos canastillos que han subido ahora son de la Plaza del Pilar, grandes amigos míos. Mira, y Pepe. Pepe Ostras. García Vos, del sector también de Ruzafa, sí. Y voz de la ofrenda. A mí me ha confesado Claudia antes que junto con la voz de Rafa Martí, para ti la de Pepe García Vos, que es una de las más especiales, la de la ofrenda. La de la presentación y de la ofrenda, esas voces es que me encantan, te emocionan muchísimo. Mira, yo... Depende de tu Ruzafa, ¿no? Sí, por eso lo he dicho. Sí, mira, la señora que ha subido ahora, ¿sí? A mí se me rompió el murciélago. Ah, pues esto hay que solucionarlo. Oye, pues tienes aquí otro murciélago. Ya, pero hijo, a ti no te podemos poner encima una bandera sin riesgo de que se parta subir, el mástil. Y menos me pueden subir. Imagínate tú. Oye, qué original, ¿no? Lo que le han subido. Sí, sí. Una fallita. No lo había visto nunca. No, qué precioso. Por fin va a tener la niña, va a tener un muñeco bonito. Va a tener un muñeco bonito. Caravantes, para su es casa. Una noche bonita. Es Caravantes, bonita. Esta es una noche bonita. Muy bonita. Por favor. Deja que sea una noche bonita. Estoy disfrutando porque mañana voy a ese curso de jurados por la mañana. Entonces tengo que disfrutar ahora, ¿no? Esto nos lo cuentas el miércoles. Sí, sí, sí. Que tenemos programa especial a partir de las 9:30 de la noche. Pero es que mañana os esperamos a partir de las 5:15 de la tarde para vivir la exaltación de Clara María Parejo, fallera mayor infantil. En cuanto concluyan las canastillas, será el turno de la mantenedora, de doña Susana Gisbert Grifo, que es licenciada en Derecho por la Universidad de Valencia, fiscal desde 1992 y en la actualidad es fiscal portavoz de la Fiscalía Provincial de Valencia y fiscal especializada en la sección de violencia sobre la mujer desde que se creó. Julián Caravantes. Mira, un mensaje, no te voy a decir quién, pero mira, nos advierten. Ya hemos cambiado de no voy a decir nos quién advierten, a no me lo va a decir nos a mí. Advierten. En fin, bien. Ojito con el curso. Ojito con el curso, dice. Ojito, me digáis algo con el curso. Ay, señor. Decía yo, nos explicaba cómo Claudia Villodres repartió sus canastillas, que es la parte del protocolo previo al discurso de la mantenedora. No es papel fácil el del mantenedor en un evento de esta categoría. Es complicado, yo creo que es más complicado todavía el de mañana, con los niños. Sí, el es mío, complicado, ¿no? Sí, el mío fue Alejandro Monzonís. Uh-huh. Y la verdad que es que, bueno, para me acuerdo mí... de Alejandro, ¿eh? Sí, bueno, a mí me encantó. Como lo quiero, es que lo quiero mucho, Alejandro. A mí me encantó y la verdad que es que lo hizo súper bien con los niños porque como que les hizo un juego dentro del discurso y no sé, a mí es que me encantó. Y luego todo el mundo hablaba bien del discurso y mucho. Alejandro, súper bien. Y el año pasado me encantó también, ¿eh? El cuentacuentos, el hombre este, fue espectacular. Fue espectacular. Estefanía, a ver, yo creo que es importante. Cuando quien habla sabe a quién se dirige, y en el caso, por ejemplo, de Cuentacuentos o de Alejandro Monzonís, que yo recuerdo, Alejandro Monzonís tiene una fantástica labor en el grupo Yale, en el colegio Yale, con niños, y sabe a qué público se dirige y supo dirigirse a ellos. Como los aplausos de la ciudad fallera en estos momentos se dirigen a la reina de las fiestas de Castellón. Se levanta el padre de Raquel Alario para recibir a la máxima representante de la fiesta de Castellón. Le ha acompañado enseguida también la madre, lo hemos podido ver. Sonrisa cómplice con la fallera mayor de Valencia. Visita que se devolverán porque además de fiestas hermanas son dos fiestas que vienen muy cerca en el calendario. En cualquier caso, como digo, hoy es la reina de la fiesta de Castellón quien nos visita y pronto será quien esa pleitesía en Castellón reciba la visita, esperemos que así sea, evidentemente, de Raquel Alario, de nuestra fallera mayor de Valencia. Nos explicaba antes ya Claudia de esa unión que hay entre las fiestas. De hecho, el domingo, si no me equivoco, va a la exaltación de la fallera mayor de Alcira, creo. Sí, claro, es que estamos ya.
Sí. Se acercan, se besan, se saludan, mirada cómplice, porque yo creo que ellas dos perfectamente entienden qué se está viviendo en este momento y cómo se puede, evidentemente, saludar. Me decían antes que la señora en la que falta tu Ratpenat es sí. la de los Ratpenat. O sea, que tendremos claro. que hablar con los Ratpenat para que repongan ese Ratpenat. Sí, por Perfecto. Cierto, me está retando una persona, no te atreves a decir, ¿cómo que no? Pero a lo ver, voy... un momento, ¿cómo se atreve alguien a retar a Julián Carabantés? No se le puede retar. Es que no, escúchame una cosa, no sé ni quién te ha retado ni a qué te ha retado, pero soy yo el que no te deja, porque vale. paso miedo. Paso miedo. En fin, ahora en serio, como decíamos, tras la visita de las fiestas de Castellón, llegará el momento para la Federación de los Fogueres de San Joan de Alacant, Bellada del Foc, fiesta con la que las fallas estamos especialmente hermanadas, tu caso es uno de ellos, Pavel Santigons, manda besos, porque además sé que nos siguen mucho. Sí, nos siguen. Beso fortísimo. Son muy friki falleros, es verdad. ¿Y yo? Y mira qué guapa. Guapísima. ¿Y lo bien que nos lo pasamos en Alicante? ¿Cómo nos tratan en Alicante, en hogueras? Sí, yo voy todos los años, desde el 2014 que... ¿Estuvimos en el mismo hotel? Ya. Ah. Desde el 2014 que... Bueno, que viví en primera persona estas fiestas, voy ya todos los años. Oye, yo recomiendo a todo el mundo que vaya a ese hotel porque parece la casa de Gran Hermano fallero. Estamos sí. todos allí. Nos pueden ver sí, haciendo sí. de todo. Yo no sé si le aconsejaría a alguien que acuda al hotel en el que está Julián Carabantés. Las cosas como son. ¿Cómo nos lo pasamos? Súper bien, y en la piscina. Con Diego Palacios y todo ahí. Yo lo digo siempre, sí, de sí. verdad. Que las hogueras de Alicante, para la gente que bajamos de Valencia, es la oportunidad de disfrutar de unas fiestas al 150%. Sí. Porque aquí es verdad que disfrutamos mucho las fallas, pero entre la prensa, la falla, pues al final hay labor que hacer, hay trabajo y no acabas de estar nunca, digamos, este año relajado. Más suelto. Alicante. Bueno, tú siempre ¡Peligro! Estás ¡Qué peligro! Suelto. Ay, señora, eso digo yo, peligro. Bueno, la Bellada del Foc ahí la tienen ustedes. Es un orgullo, yo pensé como a valencians, tindre la visita de les màximes representants de la festa de Castelló i també d'Alacant, una festa molt agermanada, la de les fogueres, com diem, en molts arrels i en moltes coses que ens vinculen i que, òbviament, jo pensé que ens ajuden a fer més gran pues, ese sentiment, ese esperit que tenim els valencians a la comunitat valenciana de mostrar la nostra cultura i la nostra manera de ser a través de la Festa de les Falles. És el que estem vivint esta nit en directe a Levante Televisió. Sonarà les 12:20 de la nit. Continuen entrant les canastelles. Dir-los que fa 20 minuts aproximadament havia de començar el discurs de mantenidora, però que ni se retard lògic que n'hi ha, d'ací no res, tindrem l'oportunitat de disfrutar de les paraules que dirigirá a la Fallera Mayor de Valencia, a la Corte de Honor. Julián Carabantés. Pero la gente que manda mensajes, ¿cómo suena así? Bueno, pues no lo sé. ¿Puedo leer lo que me han mandado? Igual me arrepiento, pero léelo. Tienes que saludar. Tienes un cubata pagado. Me han puesto, tienes un cubata pagado, pero también, Chaume también, otro. Una Coca-Cola, mi amiga, una Coca-Cola. Tenemos que saludar a Serlo, Carla, a Emilio, María y a mí. Ya han dicho, ¿y no te atreves a decir la palabra? Culo. Uy. Pues sí, ya lo he dicho. ¿Pero esto quién es? Estas cosas porque las hacen. Ay, señor. A Sherlock, a Carla, a Emilio María y a mí. Y hay que decir... Emilio. Ay, señor. Pues que le iba a costar a cara. Gente del Pilar. Un beso fortísimo para la falla de la Plaza del Pilar. Ahí tenemos otra de las canastillas, como decíamos, especiales. La de la agrupación de las Fallas Centro. Y ahora llega la canastilla del sector de la Roqueta Arrancapins, del sector de Raquel Alario. Estas, sin duda alguna, yo creo que son las más emocionantes, sin duda alguna, Precioso. De las que pueden recibir las falleras mayores porque representan directamente. Y, bueno, dos amigos de la falla Obispo Amigo y de la falla Jesús Marqués de Cenete. Sí. Bueno, Jesús San Francisco de Borja. San Francisco de Borja. Te voy a retar yo a ti, ya que te está retando todo el mundo. Di el nombre completo de esa comisión. Jesús San Francisco de Borja, Marqués de Cenete y adyacentes. ¡No! ¡Ay! Jesús San Francisco de Borja, Marqués de Cenete, Pintor Benedito, Alcira y adyacentes. Ese Chica, es el número de la comisión. Pues más fácil la mía. Barrio Vetero y tenemos 8 cruces de calle y no los nombramos todos. Ya, claro. Pero yo te retaba que dijeras el nombre. Y ahora sí, yo creo que la Alfallera. Que más orgullo muestra, sin duda alguna, para la fallera mayor. La de la falla, Fernando el Católico, Ángel Guimerá.
beso fortísimo a una comisión como la de Fernando el Católico Ángel Guimerá, que tiene la suerte, la fortuna, la dicha este año de colgar un cuadro de honor en la historia de las fallas, con Raquel Alario, sin duda alguna. Y tras la de su falla, la de la Junta Central Fallera, que en estos momentos sube al escenario, y posteriormente la del Ayuntamiento de la ciudad de Valencia. Durante el tiempo de las canecillas, ustedes han podido saber de qué color tenía que ser la moqueta, a qué hotel hay que ir en Alicante y todo lo que les hemos podido contar, porque si no, no seríamos nosotros. Es WhatsApp, lo divertido. WhatsApp, no, Twitter, con el hashtag FallesLTV, FallesLTV. Ahí tenía el presidente de Junta Central Fallera, Pere Fuset, acompañado del alcalde de la ciudad, Joan Ribó. Y bueno, ahí está Sergio de Cuba, Puerto Rico. Es Sergio y creo que es el papá de la fallera mayor infantil de Cuba, Puerto Rico. Es que no lo veo bien desde donde estoy. Me da la sensación que sí, que son ellos dos de Cuba, Puerto Rico, los que suben la canastilla del excelentísimo Ayuntamiento de Valencia. Y ahora sí que sí, totes les canastilles coronen ya la fallera mayor de Valencia en ese escenario floral con diem tan especial que acompaña Raquel Alario y la segua cor d'honor. Y de manera excepcional, torne a repetirlo y a reivindicarlo en les notes que interpreta la banda municipal de Valencia. Per mig de cada flor hem anat fent tot un camí que conduís a tu. I a un tall de cada flor en plenitud s'ha penjat des del cor el sentiment. Però cal completar per a tu, Raquel, la transmissió del fet que estem vivint, que es fa saber allò que estem sentint i envia el cor el seu missatge a la gola. Que una veu siguen totes, diguem fort, allò que tots diríem al parlar-te, allò que ens fa dir només mirar-te, que ho diga la teua mantenidora. Té la paraula na Susana Gisbert i Grifo. València, i en especial Mont Faller. I bona nit també al món sencer, ara que ja som patrimoni de la humanitat. Buenas noches a todos. Fallera Major, cor d'honor, alcalde, autoritats, fallers i amics. Demane disculpes amb antelació per faltar al protocol, però avui és el dia de la nostra Fallera Major, Raquel, i de la seva cor d'honor, i per això les he volgut saludar abans que a ningú. Avui, ella és la màxima autoritat, i jo he tingut l'honor de ser la primera a rendir-li pleitesia. Esta nit és una nit especial per a moltíssima gent. Una nit màgica, una nit on es mostra tot l'esforç d'un any sencer. I per què no dir-ho, de tota una vida, la vida de Raquel, una fallera de cap a peus, i la vida de totes les dones que estan assegudes en les seues cadires daurades, fent realitat un somni. Quantes vegades no haurem estat al nostre llit somniant este moment i pensant que no mai seria possible? No és així, Raquel? Quantes vegades no haurem imaginat com seria estar en este mateix escenari davant de tota València? Quantes vegades no hem vist l'exaltació al sofà de casa o al pati de butaques i hem pensat com se sentirien les protagonistes i hem desitjat estar al seu lloc. Vos confesse que per la meva part han sigut milers de vegades. Poder estar així era la il·lusió de la meva vida i fer-ho per exaltar Raquel, una persona i una fallera meravellosa, encara ho és més. Un veritable privilegi que no oblidaré mai en la meva vida i per això no puc deixar de donar-les gràcies.
Però, en arribar l'hora, us en faré una altra de confessió. Com deia abans, ser la mantenidora de la fallera major de València era la il·lusió de la meva vida. Ocupar este faristol en esta nit era un somni, però sempre n'havia tingut un altre, el vostre. Ocupar les cadires daurades com a màximes representants del món faller. El mateix somni que de segur tindran totes les dones assegudes al pati de butaques, representants de l'ànima de les falles, les comissions falleres. I alguna d'elles, l'any proper, estarà ahí. Com estàs ara tu, Raquel, i com estan les teues acompanyants i ja amigues per sempre, la teua cor d'honor. No obstant això, no m'oblide d'una cosa que per a mi és d'allò més fonamental. I sé que de bon tros, que també ho és per a Raquel. I és que jo, tot i que sembla una altra cosa, no estic sola aquí. Al meu costat, i juntament amb mi, estan tots els fallers i falleres de València de totes les comissions, grans i xicotetes, riques i pobres, grandioses i humils. Fallers que, com tots els que estem a l'escenari, vivim la falla des de dins i des de sempre. Acompanyeu-me, per favor, fallers i falleres de totes les comissions, i ajudeu-me a fer que esta nit siga per a Raquel i per a tots una nit inoblidable. Falles com la de Raquel, Ferran el Catòlic, Àngel Guimerà, que no mai havia tingut una fallera major de València, o com la meua, Cádiz Dénia, el meu estimat barri de Russafa, que per suposat tampoc, i encara menys una mantenidora. Falles com la de cadascuna de les dones que formen la cor d'honor, des de les de la secció especial fins a les de les més humils seccions, totes iguals, totes germanes, falles, no cal dir més. I és que som unes privilegiades. Pertanyer al món faller és una cosa que sols coneixem els que estem ahí. A banda de les raons perquè la gent forastera i fins i tot molta gent valenciana coneix les nostres festes, la realitat és molt més profunda, molt més hermosa, molt més rica. I és que les grans mascletaes, els castells de focs artificials, les revetlles, els concerts, els monuments i tots els actes oficials no són una altra cosa que l'aparador d'un grapat de sentiments i d'activitat que sols es vius des de dins. Una cosa que de vegades dona lloc a crítiques i menyspreus i que cal viure i sobretot cal sentir. I tu, Raquel, tens enguany la difícil funció de representar-nos a tots i a totes, molt més enllà d'allò que es veu. Allò que fa l'enveja de tots, la teua tasca és molt difícil. Un veritable exercici de responsabilitat de que no sempre som conscients. Abans, t'he dit que ocupar la teua cadira va ser l'altra de les il·lusions de la meua vida, però reconec que no sé si en seria capaç. I en qualsevol cas, no de la manera que tu estàs fent-ho, ni de la manera que seguiràs fent. Encara amb més força a partir d'ara. Eixa forma que de segur ha sigut un dels factors essencials perquè a partir d'enguany la nostra festa siga patrimoni immaterial de la humanitat. Perquè no en podríem tindre una millor d'ambaixadora que Raquel. Els vestits, les seues joies, el pentinat, que més d'un mal de cap dona, el somriure permanent, no són res més que la superfície. Davall hi ha preparació, el treball, el coneixement de la nostra cultura i del nostre patrimoni i, sobretot, un cor faller que s'enix del teu cos. Des dels fallers de veritat, dels que viuen les falles els 365 dies de l'any. Quan vaig preguntar a Raquel què era el que més li agradava de les falles, va donar-me la millor resposta que he tingut mai a tan típica pregunta. Em va dir, la meua falla. La meua falla. Tres paraules que ho expressen tot. La seua falla, sens dubte, com els fallers autèntics. I crec que val la pena contar al món el significat d'aquestes paraules. Tal com diria Raquel, tal com és. Espero ser fidel al seu esperit perquè la seua descripció de la falla vaig sentir-la com a meua i com espere transmetre a tots esta nit. Cada falla
és com una xicoteta família. Pot ser l'únic lloc d'ara on conviuen diverses generacions en harmonia. Per això es parla de germanor fallera, molt més que una expressió. És entrar al casal i sentir-se a casa. Poder parlar amb gent de la teua edat, amics de tota la vida, o poder fer-ho amb els seus pares, els seus fills, en el seu cas. Amb els iaios i amb els nets. Perquè hi ha tantes coses i tanta vida en comú que no fa falta estar amb ningú en particular. Pot ser alguns pensen que exagere amb allò de la família, però pensem-ho millor. Què no són relacions de família les que naixen d'estar tants dies, any rere any, gaudint les mateixes coses amb les mateixes persones? Alegrar-se amb els triomfs, plorar amb les desgràcies i compartir rialles, sopars, berenars i qualsevol cosa que passe? Per això, Raquel ha volgut que estiguem amb ella els membres de la seva família fallera i ha triat els seus germanets fallers, Cèlica i Rubén, fallera major infantil i president infantil l'any passat de la seva falla, juntament amb ella, perquè siguin els que porten la banda i el coixí, els primers atributs com a fallera major de València. I és que per als fallers la falla està tan unida a la vida que la família biològica i la fallera acaben ajuntant-se, sense que de vegades puga distingir-se una de l'altra. El cor de Raquel és de color faller, però és que no podia ser d'una altra manera. La seva germana bessona, la seva germana major i els seus pares pertanyen a la falla, com ella. Juntament amb ella han viscut ofrenes, cercaviles, presentacions i ho seguiran fent. En el cas dels seus pares, Arturo i Isabel, a la safor natal no visqueren amb tanta intensitat la nostra festa. Però el virus faller és molt potent i ningú torna a ser igual una vegada ha estat exposat a la seva infecció. Més encara si hi ha un factor genètic, com passa en el cas de Raquel. I aquest factor genètic té un nom, l'herència de la iaia Lolita, que té un seient de preferència al cel faller, des d'on està gaudint este acte com ninguna altra persona. Ella va anar-se'n allà el mes passat, després d'assegurar-se que la seua benvolguda neta era ja la reina de tots els valencians. Des d'allí, continua teixint amb les seues agulles màgiques i el seu fil d'or perquè avui siga un dia perfecte. Si callem, de segur que podrem escoltar els seus aplaudiments mentre es recorda d'aquell primer vestit de fallera que va fer per a Raquel quan ella i la seva bessona només tenien mesos de vida. La família fallera creix, com totes les famílies, i enguany ha crescut per a tu, Raquel. Has trobat una nova germana menuda, Clara, l'encisadora fallera major infantil de València. Una xiqueta que em va captivar en uns sols minuts i en un sol somriure. I ha crescut també en la incorporació de les teues 12 noves germanes, la teua cor d'honor. 12 dones que representen les dones de la nostra terra. Dones preparades, dones belles per dins i per fora, i que ja han passat a formar part de tu mateixa. Entre les teues germanes falleres, que avui i sempre t'acompanyen, tenim una representació de les dones valencianes que ens enorgullís a tots. Des de Raquel, la teua tocaia, que fa de germana major de totes, sempre dedicada a construir harmonia, pot ser perquè la construcció està sempre entre les seues tasques, fins a Rebeca, la més menuda, encara que de vegades sembla la més madura. A la millor perquè, com fa els seus estudis, es dedica a buscar el remei de tots els mals. I entre l'una i l'altra, una mostra de les fantàstiques dones de la nostra terra. Bea, el somriure de la cor d'honor, la il·lusió d'una xiqueta en tota una arquitecta. Paula, Patricia i Clara, que en només uns anys estaran fent-me la competència amb toga i talons, però que avui posen el cor i l'ànima en la seua tasca dins de la cor d'honor i aporten, d'una banda, el constant sentit de l'humor i de l'altra la preocupació perquè tot isca a la perfecció. Teresa i Marta, que juntament amb Maria, donen el punt alegre a la cort,
amb l'entusiasme de Maria que fins i tot pot remeiar les contractures musculars pels seus estudis. L'energia de Teresa, que porta el seu privilegiat servei de matemàtica tots els nombres del món. I la veu de l'experiència, Marta, que entre les seues contínues rialles sap aconsellar tot el que siga necessari dins del món de les falles. Experiència que també aporta Carmen Llopis, pel temps que va gaudir del regnat de la seua bessona com a fallera major infantil de València, i que com es dedica a la química ha trobat la fórmula màgica per combinar responsabilitat i sentit de l'humor. I per últim, Sara i Carmenengo, la dolçor de la cort, acostumades a ensenyar l'una i a traduir l'altra, i que avui ens mostren el millor d'elles en totes les llengües possibles i en la nostra llengua universal, la de les falles. Elles 12, juntament amb tu, Raquel, sou la prova viva de tot allò que ha de significar la dona fallera. Moltes vegades s'ha dit que les dones només tenen un paper de florer en les falles. S'ha parlat de la nostra festa com una festa masclista, una festa que no reconeix a la dona una altra tasca que la d'adornar. I crec que ha arribat el dia de demostrar el contrari i de dir al món, de manera alta i clara, que les falles són un entorn d'igualtat i de respecte a la dona i que tenim una funció d'allò més fonamental. No oblidem que la importància del paper de les dones ha sigut un dels punts que ens ha donat el reconeixement de la UNESCO, segons varen fer constar ells al seu nomenament. I jo, com a fallera i com a valenciana, no puc sentir-me més orgullosa, més que orgullosa d'això. O algú sols em coneix Raquel. Pot pensar que tota una enginyera industrial es resignaria a fer un paper de comparsa? La resposta és òbvia. Les falles han evolucionat, com ha evolucionat tot el nostre entorn, i igual que han canviat les lleis que abans del naixement de Raquel negaven drets a les dones i que avui ja no existissin, tampoc ha d'existir la creença de que no fem una altra cosa que passejar els nostres preciosos vestits de valenciana. Les dones tenim la llibertat de triar el nostre destí, el nostre paper en el món. I les dones valencianes, com Raquel, que ens representa a totes, hem triat utilitzar aquesta llibertat per a ser falleres, amb els mateixos drets que els fallers, ser directives o vocals de les nostres juntes, ser presidentes o falleres majors. Eixa és la grandesa de la nostra festa. Jo sóc una d'aquestes dones afortunades. Avui tinc el privilegi de ser la primera de felicitar a Raquel i, sobretot, de felicitar a tots els valencians per tindre a Raquel com a la nostra representant. Un autèntic luxe. Per això, he volgut aprofitar el meu privilegi i ser la primera a fer-li el meu present. I com que al fons del meu cor no sóc una altra cosa que una contadora d'històries, n'he volgut fer una per a tu i per a les teues germanes falleres, com el meu especial obsequi. Esta és la història del ninot que no volia cremar-se. Hi havia una vegada un ninot que vivia feliç a la seva casa, el taller d'un artista faller. Al llarg del dia, ell i tots els ninots romanien quiets i silenciosos com ha de fer un ninot. Però de nit, com els joguets del soldadet de plom o els de Toy Story, ells també tenien vida pròpia. Reïguen, jugaven i ens divertien. I també passaven moltes hores parlant d'allò que seria el seu futur. Els ninots més grans sabien que estaven destinats al foc, a unes flames que eren el seu destí i la seva glòria. I la majoria d'ells esperava el moment de ser triats i portats per a formar part d'una preciosa falla. Però hi va haver un ninot que no estava d'acord. El nostre ninot, un falleret vestit de saragüell i de careta rosada, no volia que se l'emportaren per cremar-lo. I cada nit, quan semblava que estava llest i disposat, s'afanyava a tirar-se un pot de pintura, o a caure al terra per escantallar-se, o qualsevol altra entremaliadura, per tal de no anar-se'n al dia següent en el camió que els repartia per les falles. Va aconseguir-ho, i a poc va acomiadar-se de quasi tots els seus companys, que marxaven al seu destí d'allò més contents. I es veia amb un somriure de satisfacció, pensat que ell era el ninot més llest del món, fins el dia que se l'emportaren a ella. Era la seua amiga, la seua admirada ninoteta,
la que ell somniava que seria la seva parella amb el seu brillant vestit roig de valenciana. Però se'n va anar fins a la seva falla, deixant-lo trist i capficat. El temps va passar i en uns mesos el ninot va donar-se. Potser no era tant de llest ni d'espavilat. Potser els seus companys tenien raó i hauria d'haver-se'n anat al seu destí en comptes de rebel·lar-se. Les nits ja no eren divertides i els seus amics ja no hi estaven. I quasi sense saber-ho va canviar d'opinió i va desitjar que el triaren per a formar part d'una preciosa falla. De nit, tractava de canviar de lloc per a romandre més a la vista i que es fixaren en ell. Però amb el temps, els seus colors brillants havien esdevinguts apagats i la seva gràcia ja no era tanta. I un dia rere un altre, veia com altres ninots pujaven al camió i ell se quedava. Per fi, després de molts dies d'angoixa, quan la planta estava a punt de començar, un faller va vindre i se'l va emportar. Semblava que un artista faller no havia acabat a temps la seva falla i els fallers estaven buscant ninots per omplir-la. I el nostre ninot va pujar al camió un dia abans de la planta. Quan va arribar a la seva nova llar, no podria creure-ho. Una falla preciosa, molt gran, l'estava esperant. I de sobte, va veure una cosa que el va deixar bocabadat. El meravellós ninot central, que es veia des de molt lluny, tenia tota la cara de la seva ninoteta, amb el seu rau somriure, els seus ulls clars i el seu brillant vestit roig de fallera. I fins i tot, el ninot estava segur que des del seu cadafal ella li havia fet l'ullet per donar-li la benvinguda. I aleshores va acceptar el seu destí amb un somriure de felicitat. Esta és la història d'un ninot que no volia cremar-se, però és molt més. És la història d'una ninoteta que representa l'esperit de les falles. És esperit que consisteix a viure cada moment i saber que les flames no són una altra cosa que renaixer una vegada i una altra. És esperit que alguns privilegiades com Raquel tenen des de xicotetes i uns altres, com el nostre ninot, necessiten tota una vida per adonar-se. Per això, perquè ets tocada per la vareta màgica dels fallers de cor, el teu destí era este, Raquel. Perquè quan l'any passat vares cremar la teua falla, sabies que les falles són això, renaixer per a ser més i millors. I avui eres com la ninoteta del conte, la figura més brillant de la nostra festa. Enhorabona, Raquel, Alario, Bernabé, però sobretot, enhorabona, valencians. Tenim la millor fallera major possible i per a mi, la meua fallera major per sempre. Gràcies per ser la fallera major de València. Ahí estaven les paraules de la mantenidora de Raquel Alario, que en estos moments s'acosta a la fallera major, que li ha fet un discurs planer, senzill, en al·lusions directes, òbviament, a la que és la formació i la dedicació de Susana Gispert. Ella mateixa ho ha dit, ho comentàvem al principi del programa, fallera de la Comissió de Càdiz. Tenia des d'ací una forta abraçada a aquesta fantàstica comissió que presideix el meu amic Àngel. Un bes molt fort també per a la seva fallera major i per a president infantil i fallera major infantil, òbviament. Com diem, una cita especial, la d'esta nit, unes paraules i una que continua. I ho fa d'esta manera. És acord del ple de Junta Central Fallera imposar a la senyora na Susana Gispert i Grifo, mantenidora de la fallera major de València, el bunyol d'or honorífic.
Moment especial com diem les paraules que s'han dirigit a la Fallera Major de València. Julián Caravantes. A mi, desde luego, me ha agradat moltíssim el començament de la mantenidora. Diguem que avui l'única autoritat que n'hi ha és la Fallera Major de València i la seva acord d'honor. La principal, l'autoritat. I a més, de veritat, que sempre se les nomena després de tot. No, elles són les principals. Tu entres a menudo per Twitter? O sea, pues pásate que te ha dejado con el hashtag FallesLTV un mensaje más gracioso, mi amigo Makoki. Makoki, un abrazo desde aquí. No te lo pierdas, que ha estado muy salado. Anem a la part protocolària, con diem a la part especial. Els aplaudiments de les falleres majors de la ciutat de València. El xiquet que arreplega ja i se coixinet, res a veure en els community manager, Makoki, res a veure. I que indica que ja la Fallera Majors de València s'alçarà ara, com pertoca, i ho farà per acompanyar a les falleres i els fallers que representa i que té allà al davant. Volguda cort d'honor, els fallers i tota la vostra ciutat us ofrenen els desitjos del més feliç del regnat. Vos entreguen el seu amor i la seua fe. Amor i fe per allò que sou i allò que representeu. És el mateix amor i fe que professem quan es reafirmem cantant a la nostra terra, interpretant el nostre himne, interpretat per la soprano Mònica Bueno i Muñoz, component del cor de la Generalitat Valenciana. Thank you.
I arriba el moment en què tornaran a passar per aquest corredor, per aquest passadís, i arribar als focs d'artifici, que també és un ingredient bàsic en la nostra festa, com no pot ser d'altra manera, i posar ja el broche d'oro final d'una nit molt especial per a Raquel Alario Bernabé i per a la seva cor d'honor, a la que estem veient a baixar aquestes escales quan són les 12:55 minuts de la nit o de la mitjanit. Portem 3 hores i 40 minuts en directe amb vosaltres a Levante Televisió. Moltíssimes gràcies per estar a l'altre costat, per a viure amb tota l'emoció, i jo penso que en tots els detalls, això, mira, això és el que diu ma mare, dice, esto se ve mejor desde casa. Pues la exaltació, si la veu en Levante Televisió, se veu molt bé des de casa, perquè se veu tot. Se veu quan estan a fora, quan estan a dins, els nervis, els detalls, les anècdotes i altres coses que ja hem vist esta nit o que mirarem les pròximes hores per a contar-vos-les dimecres a les 9:30 de la nit, que tindrem Totes Festa. Julián Caravantes t'espera en el Totes Festa del dimecres per la nit per contar moltes coses. Ja deixa de tirar fum? Sí, claro. El telèfon, dic. T'has donat compte que han baixat molt ràpid l'acord d'honor? Perquè sempre els primers acordes de la música estan sentades i s'alcen en un moment. Han començat des del principi a baixar i han baixat tot ella. I moment ja per a que isca Raquel Alario, fallera major de València. Molt guapa i molt elegant, com diem. Aplaudida pels seus pares, testimonis en primera persona, en primera fila, d'una felicitat familiar fallera, la de la comissió de Ferran el Catòlic Àngel Guimerà, la comissió de la que és component Raquel Alario, que desfila en el seu fallera major, en la suite de fallera major, i en el seu traje de fallera major color roig toscana, que jo dic, me'n recorda molt al color que va portar Laura Caballero l'any 2011, en la seva exaltació. Moment de dir adeu a un Palau de la Música emblemàtic que queda ja per al record de Raquel i per a la història de la nostra festa, sense cap dubte, i aquests passos que l'emportaran ara al fred d'una nit d'hivern i la calor d'uns focs d'artifici. Aplaudida per l'alcalde de la ciutat, en Joan Ribó, i per la seva mantenidora, observada de prop pel president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset. Pega la volta per a gravar els instants viscuts durant aquesta nit i en el seu somriure torna a passar pel corredor i a eixir del Palau de la Música. En el que comentava abans Julián Caravantes, fa unes hores ja, i que jo confirme la seva elegància. Sí. Espectacular. M'agrada molt. Clàudia. Dime. Demà és el torn de Clara Maria. Sí, així és. Quina nit l'espera avui a Clara? Quan heu viscut este moment, en el teu cas en Carmen Sancho de Rosa, i te'n vas, clar, tu te'n vas en la panxa dient demà, Mare de Déu, demà, demà, claro. demà. ¿Cómo se pasa esta nit? Pues a ver, esta noche la verdad que te la pasas pensando en el día de mañana, porque quieras o no ya lo has vivido, pero un poco como de segunda persona, ¿no? Entonces ya al día siguiente ya eres tú la protagonista de todo lo que va a ocurrir ahí y la verdad que sí que estás ellas, un poco nerviosa. Que las estamos viendo ahora. Sí, exacto, ellas son las que van a ser protagonistas, bueno, dentro de unas horas, porque ya son 58. Ahí tenemos a Merche de la Guía, Inma Guerrero, a Javi Tejero, vicepresidente de Junta Central Fallera, acompañando a Clara María Parejo. Pense, Julián, que está claro que no van a ir a vestida de blau demà. No, además de veritat, que no van a anar de blau. Ara, lo que sí, no sé si han caigut, demà el espectacle va sobre el sombrerero loco, que saben que és un dels personatges d'Alicia. El País de les Meravelles. I avui era l'aniversari. O sea, avui no, el divendres. Era l'aniversari. Ahir, que has començat amb el programa, ahir. Era l'aniversari d'Alicia en el País de les Meravelles. Pues una casualitat que queda en el calendari i que afegim, òbviament, al llibre d'anècdotes d'esta nit. Frescoreta nit d'hivern, estan preparant-les ja en espanyolons perquè se'n van a viure i s'ha disparat la del castell de focs d'artifici, com diem, i ahir tenim la fallera major de València, que també eixirà per a disfrutar dels focs d'artifici, com diem,
que són el final, l'apoteosi final d'una nit molt especial per al món de la festa fallera i que aporten color, soroll i olor que són imprescindibles en la nostra festa. I aquests focs d'artifici, com diem, que seran els que posaran fi a la nit més especial en la vida fallera de Raquel Alario, que la veig exuberantment guapíssima esta nit, eh? Està radiant, absolutament radiant. Sí, sí, sí. I la seva felicitat. Sí, sí que es nota, eh? Preparen els panyolons també per a l'acord d'honor de la fallera major de València. Mira-me, com s'arregla. Ahí tenim. Molt bé. Para que no pasen frío, porque ahora al salir sí que se va a notar. Barbaritat, clar. Una exageración. A més que tenim les temperatures que tenim. Una de la matinada en estos moments està rebent les felicitacions de les autoritats. La vem en el conseller, també en la regidora encarregada del Palau de la Música. Vem un dels diputats del grup Compromís, Fran Ferri, l'alcalde de la ciutat, en Joan Ribó, i primeres fotografies de la premsa, com diem, mentre les components de l'acord en els seus panyolons i sent ja a disfrutar del castell de focs d'artifici. Beatriz Aspas, Raquel Montero, Paula Ortiz, Maria Pérez Leal, Patricia Navarro, Carmen Llopis Borrego, Teresa Mocholí, Marta Martínez, Clara Romero, Rebeca Gómez, Sara Monsalvatge i Carme Engó. 12 noms que acompanyen ja en la història a Raquel Alario, a la fallera major. Vem també la vella del foc d'Alacant i la màxima representant de la festa de Castelló. I mentre esperem que isquen tots els convidats a disfrutar dels focs d'artifici, jo me'n vaig al Palau de la Música. Vull donar-vos les gràcies, Julián Caravantes, Claudia Villodre, ho faig de seguida, però he de donar-li les gràcies a la meva companya, que està sempre espectacular, radiant, brillant, simpàtica i professional. Vero Marc, una de la matinada i continues en la mateixa bona cara. Carai, Jaume, moltíssimes gràcies. No vaig a poder eixir per la porta del Palau de tot el que m'has dit. Per això no m'han enviat a mi este any. Despedir-me de tots vosaltres, acabem de veure aquest acte, com heu escoltat també amb les paraules tan emocionants de la mantenidora, aquesta plorera que s'han agarrat les xiques, els pares de la fallera major, ha sigut emocionant. Ara ja vegeu que ja està així el hall del Palau de la Música ple de gent, ja estan tots eixint, disposats ja a col·locar-se per a veure aquest castell de focs artificials que posarà el punt i final a aquest acte de l'exaltació de la fallera major de València. Nosaltres estarem pendents també per a gaudir d'aquests focs artificials i dir-vos, bueno, que demà tornaré a estar així en el Palau, a partir d'allà a les 5 i quart de la vesprada, estarem així ja per anar contant cosetes, així que, Jaume, tu quan vulguis jo assistic i te vaig contant. Jo demà estaré pendent des de les 5 i quart de la vesprada, que estarem així en directe a Levante Televisió, la meva companya Vero Marc. Només dir-te que és un autèntic plaer estar al teu costat, companya, que eres una professional absoluta, una professional absoluta, de veritat que sí, i que dona gust treballar d'una manera tan còmoda sabent que tu estàs allí al Palau de la Música. Moltes gràcies, Jaume, el mateix dic, un bé per a tu i per a tots els que estan allà acompanyant-te. Bona nit i disfruta dels focs d'artifici. Nosaltres anem a disfrutar dels focs d'artifici, ho anem a fer en directe a través de la televisió. Clàudia, quina sensació se te queda del viscut esta nit? Bueno, pues recordando momentos. Y la verdad que, bueno, mañana aún más momentos, porque realmente fue ese día el que a mí me impuso la banda de fallera mayor infantil de Valencia, ya hace 3 años, y ya está, pues, con muchísima ilusión. Gracias por acompañarnos esta noche. Gracias a vosotros. Julián Caravantes, preparado para los fuegos de artificio. Sí, y una sensación especial, porque es desde hace años la primera vez que la veo por la tele. Siempre he estado allí. Gracias por haber hecho posible que mucha gente la viera por la televisión. Muchas gracias. A mí me gustó la difícil.
I així conclou l'exaltació de la Fallera Major de València, Raquel Alario. Claudia Villodre y Gómez, muchísimas gracias por haber estado con nosotros esta nit. Nada, gracias a vosotros por invitarme. Que no hemos dicho nada, pero llevamos desde las 9:15, es la 1:15 de la mañana, 4 horas, sí, sí. Y a Claudia esta semana la teníamos muy constipada. Sí, bueno. Has estado de maravilla, Claudia, gracias. Como siempre. O sea, como siempre, que soy yo para decir nada, absolutamente. Qué placer tenerla aquí. Julián Caravantes, que siempre ha estado en el Palau de la Música y que yo le pedí que estuviera hoy con nosotros, gracias. Muchas por gracias esa generosidad. Conmigo y con la gente que ve este programa. Y a todos vosotros, a la gente que seguiu Levante Televisió, al equipo técnico que ho ha fet posible y que treballa ya, pero además a les 5:15 de la vesprada reemprende la marcha en Clara María Parejo. Y sobre todo, a vosotros que seguiu la nuestra retransmisión desde qualsevol lloc del món, moltíssimes gracias por acompañarnos en la nit més especial de Raquel Alario Bernabé, la Fallera Major de València, ya exaltada de 2017. Vos espere demà a les 5:15 de la vesprada. Fins que arribi ese moment, com sempre vos dic, no vos oblideu que encara que n'hi haga pluja en esta ciutat, tot és festa. Bones falles 2017.